Que la dona sempre ha estat present en el món agrari, crec que ha sigut un dels pilars del món agrícola ja des del passat, el que passa que era invisible, no? La dona pagesa, moltes vegades, s'ha confós amb mestressa de casa, perquè fa la feina de casa i la pagesia, i abans no estava visibilitzada. I ara s'ha de visibilitzar que tens una feina, que també vas al camp, que també fas marmelades, que també fas producte, que també vas a vendre al mercat. No només ets mestressa de casa. Em dic Roser Vallverdú Garriga, visc a la Fortesa, comarca de l'Anoia, i tinc vinya, resseguers i oliveres. Soc Maite Esteve Julià, viticultora i elaboradora, faig vins a Can Llopart de les Alzines, estem entre Espiells, entre Sant Llorenç i Sant Sadurní, a l'Alt Penedès. Sense una dona que és una persona que té un compromís, una visió, jo crec que té molts rols dins d'una explotació agrària, seria quasi impossible, no? La vida pagesa és, pura vida. Viure pel teu compte, primer, viure de lliure. El fruit, justament, al portar jo vinya en concret, veus una copa de vi i dius tot l'esforç que hi ha darrere, això no té preu. Helena Frampavia, soc viticultora des de fa 7 anys i emprenedora que em vaig Experience, de fet de fa 2, de Avinyonet del Penedès a l'Alt Penedès. Quan he comprat les pistoles de podar, li explicava a la meva mama. I ell insistia, miraven, sí, però seguíem parlant amb ell. I diu, mira, s'encén així, s'encén ja la bateria per carregar. I dic, vale, m'ho expliques a mi que treballo jo a la vinya? Soc Carla Corbell Alvareda, soc de Montmaneu, de l'Anoia, i em dedico a la recria de mamons. Que la dona, a part de tenir que fer la feina que faria un home, ha de demostrar que pot fer aquesta feina. I pel fet de ser una dona, et miren i estan un rato pensant, tu ets capaç de fer això? I llavors la feina és la mateixa, però has de demostrar al masculí que ho pots fer igual que qualsevol altre. El sector primari per mi és fonamental. És un sector que no només és important perquè és el que alimenta la població, sinó que és un sector que representa l'equilibri en un territori. Equilibri des del punt de vista econòmic, mediambiental, de paisatge i també de tota l'activitat cultural que hi ha al voltant d'aquest sector. A prop de casa teva puguis adquirir uns tomàquets que al dematí estaven al camp i tu te'ls estàs amanint al migdia, això és un luxe. La gent ha de saber valorar el que té a casa i no anar-ho a buscar lluny. Des de la ciutat es veu molt idíl·lic. És que maco, que bonic, com m'agradaria viure aquí, però que entre setmana ens embrutem i que quan plou estem allà i quan neva també i quan fa molt sol també. I sí, és molt idíl·lic pels de fora, però la realitat és dura. Soc la Judit Solà Balcells, soc de Castellfollit de Riubregós, de la comarca de l'Anoia. Tenim una explotació agrícola ramadera de cereal de secà i una granja de vedells d'engreix. Em dic Dolors Roca Puig, soc pagesa, em dedico a la vinya, a la fruita dolça, a l'horta, cereal i una mica d'oliveres. I soc de la Granada, a l'Alt Penedès. Les dones sempre han estat una mica a segon pla, no? En el fons sempre han estat com el pal de paller al darrere dels homes, no? Vaig creure oportú formar part d'aquest grup de dones perquè estava acostumada a tenir companys i companyes de feina i un cop et fiques a treballar a casa, doncs això no, diguéssim que no hi és. I d'aquesta manera doncs, coneixes altres dones que es troben en la mateixa situació que tu i pots compartir interessos, inquietuds i fer una mica de pinya entre nosaltres. Ens anem coneixent entre nosaltres, que al final sempre totes ens hem pensat que estàvem soles al nostre poble i al final resulta que en som moltes. Estar dins de grups sectorials, del Consell Assessor de les Dones del Món Rural, i això ens permet estar una mica a primera línia del que passa, no? I poder també demanar al departament les nostres necessitats, el que creiem que s'està fent bé, el que creiem que s'està fent malament i poder-ho parlar amb els responsables polítics
que ens pertoquen. El problema serà que aquestes noves generacions es vulguin incorporar amb l'agricultura, perquè vist de com està tot i com menys valoren la gent que no està connectada amb el món rural, és difícil. Si tu fas una feina que al final no te la valora ningú, doncs quina il·lusió pot tenir un nen ara que veu els seus pares que fan això, només treballar, treballar. Soc la Carme Plana Perxacs, soc de Camp Plana de Vallgorguina, al Vallès Oriental, i soc ramadera, silvicultora i tinc una aula d'entorn rural. Soc l'Ester Andreu Montoya, tenim una empresa dedicada al món de l'oli d'oliva que s'anomena Torclum, a la Bisbal del Penedès, al Baix Penedès. El que em va motivar a formar part de l'Associació de Dones del Món Rural va ser el fet de poder conèixer altres dones que es reunien en uns mateixos objectius, perquè al final una de sola no té massa veu. Què ens ha permès aquesta associació? Doncs reunir-nos i anar totes a la una. I el que ens aporta és poder tindre també sinergies entre nosaltres de diferents empreses. Que en degustacions, tastos que fem, puguem adquirir productes d'altres sòcies i així també donar a conèixer els seus productes amb les activitats que nosaltres fem. Em dic Teresa Vendrell Vinyes, soc pagesa, la meva explotació és de cirerers, majoritàriament, presseguers, pruna i faig horta també. Estic ubicada al Baix Llobregat, a la població de Begues. Penso que la dona avui en dia ha fet un pas endavant, s'està visibilitzant com a dona, s'està visibilitzant molt la seva feina, es veia que era un món molt masculinitzat. I avui en dia s'està veient que no, que una dona també pot agafar qualsevol eina, és capaç de llaurar, tot el que et proposes ho pots fer. Soc la Maria Àngels Càrceles Vergés i estic situada a Palafolls, comarca del Maresme. Ens dediquem bàsicament als enciams que el fem tot l'any i a més tenim una plataforma online que és més fresc que mai on els podeu comprar. Soc l'Eva García Toledo i soc la propietària de la hípica Mas Fleca. Estem ubicats a Terrassa, a dintre del Vallès Occidental. Jo vull que se'ns vegi a les dones que estem al capdavant d'una explotació agrària com valentes i capaces, igual que els nostres companys. Buscar aquella igualtat amb els nostres companys i visibilitzar-nos que en som més de la que es pensen, això és el que m'agradaria. M'agradaria que la dona pagesa se veiés com una gran empresària, com una persona amb molt de futur i ens agradaria que tots poguéssim viure bé del que ens agrada fer.